Soc l'Anna i soc l'enxaneta dels Castellers de Sants. La meva passió és fer castells. M'agrada ser damunt la pinya esperant a que em toqui pujar mentre la plaça és plena de gent. És molt emocionant sentir quan comencen a sonar les gralles i pots veure les cares de concentració de tota la colla. M'agrada quan començo a pujar, decidida i sense mirar avall fins fer l'aleta. A molts quilòmetres d'aquí, a la Índia, hi ha una tradició molt semblant als nostres castells. Són els govindes i, de manera molt similar a nosaltres, fan construccions humanes de fins a 9 pisos. Per celebrar el 20è aniversari de la meva colla, l'any 2013, els borinots hem estat convidats a visitar el festival Govinda més important de la Índia i compartir amb ells allò que més ens agrada, fer castells. Jo ja estic preparada. Ens ajudes a fer realitat aquest somni?